t'avorreixes els dissabtes? Segur que sí. Ja n'estàs cansat de fer sempre el mateix quan no vas a l'escola? Passa-li cacau, remena i vine a la ràdio. SEAC, el programa del Centre Excursionista de Castellà. Cada divendres a 8:45 del vespre, escolta el programa dels programes. Que qui m'ho ha dit? Tants els fills dels profetes de radioteràpia. Una religió? No, no, és molt més que això. És una secta que treballa per vosaltres tots els dimecres, de 7 a 8 del vespre. Renaixença. El nou informatiu sardanista de Ràdio Castellà. Cada dissabte de 10 a 11 del matí, en directe al 87.6 de la FM. L'Esbar Teatral presenta El Galliner. Va ser la primera temporada d'espais ja veterans, encara en antena, com Renaixença, el concurs infantil Quin Cacau o l'Estils. Això va ser quan l'Àlex Portolès, que en aquell moment li van encomanar la direcció de la ràdio, a l'any 96, doncs ell formava part també de l'equip d'animadors de Colònies i Esplai. Uh-huh. I llavors va ser una mica allò de dir, jo aquí i tu allà. I llavors, a partir d'aquí, va dir, home, si tu em demanes col·laboració, jo també faré un esforç, tu podries fer alguna cosa a la ràdio. Per què no t'ho penses? I després ja li vaig dir, mira, podríem fer un programa d'entrevistes a la gent de castellà. Podríem dir-li Estils. I així es va començar. I així ha quedat. El que passa que jo no em podia pensar mai que serien, que ja portaria 10 anys. El Nadal de 1996 va retransmetre novament la Cavalcada de Reis i es va iniciar la retransmissió enregistrada del concert de Nadal de les Corals, que encara s'ofereix actualment cada any. La temporada 1997-1998 va potenciar l'espai Viu al Matí amb Pep Sors. I dins l'espai Castellà de Tarda, Eduard García va iniciar les seves tertúlies ciutadanes sobre temes de castellà i de l'actualitat general. Precisament García, al capdavant de la informació del vespre, va impulsar els resums informatius de l'any. Bona tarda o bon vespre. Iniciem a partir d'aquests moments un programa especial de resum informatiu de l'any 97. Que ja... Feia temps que la ràdio necessitava uns informatius a diari amb un format una mica més modern, no? I per això vam començar a treballar un equip d'informatius a diari que a la llarga, una mica conscients de que a mesura que tu vas explicant coses fets presents, molts d'ells a la llarga acaben esdevenint història, va ser quan ens vam plantejar doncs, de començar a fer una compilació de les notícies al llarg de l'any en aquest resum informatiu. Conscients també una mica de que l'arxiu de tots aquests resums informatius anuals a la llarga poden tenir cert valor històric pel que fa referència al municipi. No? Era el principi de l'arrencada d'uns informatius més moderns i dinàmics. En principi el que vaig entrar és a fer el programa El Xandall, que era el programa d'esports que es feia els dilluns, d'informació doncs, de tot el que havia passat al cap de setmana a nivell esportiu, i a poc a poc sí que doncs, vaig anar fent els esports dels informatius i posteriorment, doncs, per la meva voluntat també de fer altres coses i de tocar altres temàtiques, em vaig incorporar doncs, als informatius que va ser en aquells moments era una petita revolució, no? Bé, s'introduïa el tall de veu en el format que tots coneixem de radiofórmula doncs, de notícies i doncs, va ser un moment molt interessant. No? Que jo recordi, vam com engegar-ho tot, no? Aquí el que marcava les línies era l'Albert García, però una mica els que estàvem de redactors, entre cometes, doncs primer jo crec que vam haver d'aprendre que hi havia moltes coses per explicar, no? Perquè de vegades doncs, passen coses a Castellà o a la comarca o on sigui, o a Catalunya, que t'afecten directament com a castellarenca, no? I que sovint no sabíem que les podíem explicar. Aquells anys en què van intensificar-se les programacions especials, com la Marató de Contes de la Xarxa, el tradicional especial Sant Josep, o la que es va fer el març de 1998, en motiu d'una nova visita oficial de Jordi Pujol a Castellà. Recordo una visita que va fer el que era el president de la Generalitat, el Jordi Pujol, que es van anar a visitar uns terrenys, no sé d'on, vull dir, no me'n recordo, però fora una mica del que era el casc urbà, no? I clar, vam anar amb un mòbil rudimentari, que fins i tot hi ha algunes fotos que es veu, no?, allò,
que l'Eduard l'agafa el mòbil així amb la mà sencera perquè era un mòbil gran i que pesava, no? A l'estiu del 98, per primera vegada en molts anys, la ràdio no tanca el mes d'agost. Un estiu en què l'emissora adquireix en propietat una unitat mòbil amb cotxe inclòs que entraria en funcionament aquella mateixa festa major. La temporada 98-99 s'inicia a l'octubre amb el nomenament d'Eduard García com a sotsdirector de l'emissora. Va ser la primera temporada del magazín matinal La Drecera. Després de diversos anys col·laborant a la ràdio, assumien el repte Llorenç Genescà i Anna Canyigueral. L'objectiu era enredar-nos el Llorenç i a mi. I es van deixar bastant, a més, Anna. Jo crec que van ser bastant facilons. És que, d'entrada, és allò... Jo puc dir que el primer va ser molt sorpresa, no? El fet de que ens proposessin a tots dos fer un magazín matinal i plegar, no? No ens ho esperàvem, sí. On vas, Llorenç? No ho sé, Anna. A la lluna. És que estic més perdut. Doncs estàs de sort, perquè a Ràdio Castellà cada dia de dilluns a divendres hi ha una drecera. Una drecera. Precisament, va ser dins el magazín La Drecera, que comença a emetre's la secció Ràdio i Gent Gran des de l'obra social benèfica. Un espai que actualment encara s'emet i gràcies al qual la ràdio ha estat guardonada en tres ocasions amb el Premi Gent Gran de la Caixa de Sabadell, els Premis Ràdio Associació de Catalunya i el Premi Civisme de la Generalitat. Mai a la vida m'havia passat pel cap posar-me davant d'un micro i fer ràdio. I quan m'ho van proposar, doncs bé, va ser... Al principi em va fer molt respecte, no sabia massa bé com enfocaríem el tema, però bé, l'Eduard doncs tenia bastant clar, el Ramon, que era i és el gerent de l'obra social, doncs també era un dels que tenia moltes ganes de començar doncs, amb aquesta col·laboració. I bé, mica en mica ens hi vam anar posant i mira, ja fa 9 anys que estic fent de... no sé si dir de mig periodista cada dimecres, però... Un espai que fa una funció social amb la gent gran, mentre que alhora recupera la memòria històrica. Va ser als voltants de l'any 98-99 que vam començar dins l'espai de la Drecera doncs, aquest programa regularment cada dimecres, tot i que abans hi havia hagut doncs, algunes connexions esporàdiques al llarg de l'any, sobretot per Nadal, per Sant Josep, per Festa Major, algunes diades així assenyalades durant l'any. Va començar amb un format una mica diferent perquè ben bé tots sabíem el que volíem, sabíem quins objectius ens havíem proposat amb aquest programa, però el format doncs, va anar canviant perquè en principi ens havíem proposat fer entrevistes més aviat individuals i tractar una mica històries de vida de segons quines persones que estaven a l'obra social. I mica en mica doncs, aquestes entrevistes a persones, doncs, una sola persona, doncs, van anar convertint cada vegada més en entrevistes de grup i mica en mica això va anar evolucionant cap a tertúlies.